Participació quasi perfecta d'Èlia Canales als Jocs Europeus de Cracòvia. La constantinenca s'ha penjat aquest dimecres la medalla de plata de la competició individual femenina de tir amb arc corbat. És el segon metall que es penja Canales després de l'hora en la competició mixta fent parella a Miguel Alvariño, que va servir a la selecció espanyola per aconseguir dues places per als Jocs Olímpics de París 2024. En el torneig individual, Canales no ha tingut tanta sort i és que la final ha caigut davant la britànica Penny Halley per 2-6. Amb tot, Canales tornarà a casa sabent que té molts números de quedar-se amb la plaça per a les Olimpiades aconseguida en la competició mixta, un bitllet en el qual la Federació Espanyola té l'última paraula.